això de la Covid-19. Hem de preveure que puguin aparèixer trastorns psicològics un cop s'aixequi el confinament, un cop tornem a fer vida normal. En volem parlar amb el doctor Enric Álvarez, que és el cap de psiquiatria de l'Hospital de Sant Pau. Doctor Álvarez, bona nit. Doctor, em penso que el sentim a través de, no sé si del seu ordinador o amb un retorn. Companys, què li... ho sentiu bé vosaltres? A través de, no sé si del seu ordinador o amb un retorn. Companys, què li... ho sentiu bé vosaltres? Perquè el doctor jo no el sento a plató. Nosaltres també ens hem hagut d'adaptar, evidentment, a una manera nova de fer tele com és aquesta. Jo no el sento a plató. Nosaltres també ens hem hagut d'adaptar, evidentment, a una manera nova de fer tele com és aquesta. Ara. Però el seu company el sento bé. Ara el sento bé, doctor. Doctor Enric Álvarez, bona nit, benvingut. Bona nit, què tal? Doncs bé, volem parlar ara de tota la qüestió psicològica, psiquiàtrica. Vostè deia que és el cap de psiquiatria de l'Hospital de Sant Pau. En aquesta terrible crisi que estem patint tots, s'ha tingut prou en compte el suport emocional a la població? Home, s'ha tingut en compte amb una miqueta de retras, com era previsible, no? Perquè el primer és que es presenten 180 o 200 urgències, 300 urgències al dia en cada hospital general, quasi tots sospitosos de tenir Covid, i en persones grans amb la possibilitat que facin pneumonies al cap de 3, 4, 5 dies de començar la malaltia, i el que tothom se n'oblida és de la repercussió. Se n'oblida, no. No hi pensa ningú en les repercussions psicològiques. Amb aquest tema, evidentment, hi entrem després, i estem entrant ara. I sí que tenim clar les coses que poden passar. Jo crec que ara és quan realment s'està començant a pensar en les repercussions en els pacients que han estat ingressats, en la gent confinada i en els professionals sanitaris que han estat treballant, perquè són tres tipus d'actor completament diferent amb aquest, diguem, drama de la pandèmia. Doncs expliqui, deia vostè, pacients, familiars de pacients i també, evidentment, personal sanitari. Quins trastorns hem de preveure que puguin aparèixer amb tot el que estem vivint? No només pel tema del confinament, sinó per la situació estressant i molt dramàtica que s'ha hagut de viure en moltes ocasions, no? Bé, començarem per la gent que ni ha estat ingressada ni està confinada, però no ha estat ingressada i no té especialment, diguem-ne, cap parent molt proper afectat de coronavirus i que està simplement confinada a casa seva. Ara, el primer que sent aquesta persona és una sensació de por. Tenim por a contagiar-se, perquè ens ho diuen. Toqueu si sortiu al carrer, guants, mascareta, feu cues, no pot haver més de 20-30 persones dintre un supermercat, etcètera. I el primer que sorgeix és por. Això no ens ha de preocupar. La por és absolutament normal. La por, per dir-ho d'alguna manera, és un comportament adaptatiu. Totes les espècies animals ho porten com a, diguem-ne, en l'equipament de base, i és el que ens salva la vida. Per tant, com tenim por, fem cas i ens quedem confinats. Si aquesta por dura un dia, dos dies, no passa res. Però si aquesta por dura dos, tres, quatre, cinc setmanes, amb algunes persones aquesta por, diguem-ne, no va minvant al passar els dies, sinó que es manté d'una manera intensa. Si això succeeix, què hem d'esperar amb aquest sector de població que seria el menys afectat? Doncs amb algunes persones hem d'esperar que els costi molt més que abans sortir al carrer, que comencin a tenir por de sortir al carrer, que facin símptomes agorafòbics, és a dir, por d'allunyar-se de casa seva. L'altre tema que pot succeir és que actualment tot ho estem desinfectant, és a dir, ens diuen, si compren vostès al supermercat, quan arribin a casa, passin un drap, posin totes les fruites amb un gibrell amb aigua i un xorret de lleixiu i amb el qual netegin les sabates, i totes aquestes coses. Això pot passar que arribi un moment que quan ja no calgui sigui quasi impossible deixar-ho de fer. I que, per tant, quedin comportaments compulsius, molt semblants als que tenen les persones que pateixen un trastorn obsessiu compulsiu, comportaments compulsius de neteja que sigui difícil després de deixar. Això no li passarà a tothom, això li passarà a algunes persones i necessitaran algun tipus d'assistència per això. Podem confiar que això, amb una assistència adequada, amb ensenyant tècniques d'exposició progressiva, no tingui massa repercussions. Costarà una miqueta, però no tindrà massa repercussions.
Segon punt són les persones que han tingut el coronavirus, que han estat ingressades a l'hospital, que han passat setmanes a l'hospital i que algunes d'aquestes persones han passat autèntica por perquè han estat amenaçats constantment de la possibilitat d'estar intubats, d'estar intubats i passar, potser, 2 setmanes intubats. Les persones que no han estat mirant la saturació d'oxigen, etc. Han estat pendents d'un fil tota l'estona o bé han estat intubats. Aquestes persones han patit un nivell de por molt elevat durant molts dies. Això ja ens pot donar un altre tipus de patologia que ja ens preocupa una mica més, que és el trastorn d'estrès posttraumàtic, molt semblant a el que seria la neurosi de guerra o els trastorns posttraumàtics precisament després d'una guerra. És molt similar al tipus de patologia. És un tipus de trastorn que és preocupant perquè dona símptomes depressius, símptomes d'ansietat, els sons, situacions realment d'irritabilitat, de disfòria, de molt malestar. Això ja ens preocupa una miqueta més, però també hi ha maneres realment de tractar-ho amb unes certes probabilitats d'èxit, però ja ens preocupa una mica més. Tampoc els hi passarà a tothom, els hi passarà a algunes persones. I a algunes d'aquestes persones els hi passarà una cosa més, i és que han ingressat i han estat en aquesta situació amb altres parents seus. Per exemple, hem tingut, ara que els estava dient que comencem a preocupar-nos d'aquesta situació, hem tingut 2 pacients que van ingressar amb els seus pares i els 2 pares han mort. Han mort ingressats per l'epidèmia del coronavirus. Això donarà lloc, naturalment, a situacions de dol difícils de resoldre. El que en diem dols complicats. Això ja està molt més a la vora del que seria una depressió. I ja es tindrà que tractar no solament psicoteràpia o amb ensenyar determinades estratègies de gestió d'estrès, etc., sinó que farà falta probablement tractament medicamentós i quasi bé de depressió. El tercer actor són els sanitaris. Els sanitaris, realment, la quantitat de sanitaris contagiats ha sigut molt alta, alguns de gravetat, altres no, ha sigut una miqueta més lleuger, però és obvi que d'un dia per l'altre ens trobem en una situació de pandèmia que obliga a reclutar, com ha passat en el meu hospital, en l'Hospital de Sant Pau, a reclutar metges de qualsevol especialitat, inclús els psiquiatres i els traumatòlegs, que ja deien psiquiatres i traumatòlegs, bé. Això ja el més allunyat, podríem dir, a una situació de tractar una malaltia infecciosa, no? Han sigut reclutats i posats en primera línia de tractament pràcticament a tots els metges, o el 80% dels metges de l'hospital. Metges que poden ser ginecòlegs, psiquiatres, neuròlegs, traumatòlegs o metges rehabilitadors. Sense la preparació adequada, perquè no hi ha hagut temps per fer-la, o potser sense la protecció adequada almenys al principi, ara se'n sap més i realment la gent va absolutament ben defensada, diguem-ne, del virus, fent torns de 12 hores sí, 12 hores no, tal com estava explicant el doctor García de Sant Joan de Déu. O sigui, 12 hores treball, 12 hores descans. Això, evidentment, donarà lloc a situacions, a vegades, per alguns d'ells, molt dramàtiques també, hem viscut situacions de drama intensos, i poden donar també patologies molt semblades, molt properes al trastorn d'estrès posttraumàtic. Però tot això ja hem preparat una sèrie de vídeos i de sistemes d'autoajuda. Clar, doctor, perquè... Sempre m'ha allargat una mica. No. Ha dit coses molt interessants i jo crec que totes elles tenen coses a preguntar, no? D'entrada, la por, no? Que vostè diu, si tens por uns dies no passa res, però si la por es converteix en una cosa crònica, hem de pensar, no?, que això pot ser un possible símptoma. Clar, parlava vostè del personal sanitari i de les situacions d'estrès a les que han estat sotmesos. Que el personal sanitari són gent que ja estan acostumats a tractar amb la mort i amb la malaltia, però molts amb els que hem parlat i els que coneixem ens estan dient que estan vivint coses que fins ara no havíem vist mai. Per tant, ara ja estan rebent tractament alguns d'aquests personal sanitari per culpa de tot el que estan vivint dia a dia amb això de la Covid? Justament ara estan començant. És a dir, fins ara, realment, és que jo crec que amb aquests torns de 12 hores sí, 12 hores no, és que no hi ha hagut ni temps a pensar com els havia afectat emocionalment. Però ara sí, ara està començant, realment, estem començant a rebre peticions tant pel personal sanitari com per pacients ingressats, com per pacients que ja estan d'alta, etc. Però sí, específicament per personal sanitari tenim una sèrie d'estratègies i de servei, pràcticament 12 hores al dia, torns, els psicòlegs fan torns, els psicòlegs al servei per atendre'ls i sí, ara és el moment en què realment està començant a esclatar una mica el tema més emocional i més psicològic. Parlava vostè d'aquest dol que s'haurà de fer potser en un futur, diguéssim, perquè ha passat que a algunes famílies
S'ha mort gent, s'han mort familiars, no han pogut no només acompanyar-los en els últims moments, sinó ni tan sols poder-los fer un funeral. Això és terrible, doctor. Llavors, interpreto que això generarà algunes seqüeles o alguns trastorns que potser surten en un temps. Quins són i quines senyals d'alarma donaria un dol mal resolt per culpa de la situació de la Covid i que la gent que ens està escoltant i hagi viscut aquesta situació puguem ajudar-los des d'aquí? Em senten ara? Sí. Sí? Digui, digui. Bé, la pregunta em sembla, la pregunta em sembla molt, molt adient. El dol complicat, el dol normalment, podríem dir que en principi no tindria mai que anar a pitjor. És a dir, pot ser molt intens, pot ser realment molt dolorós, el pacient pot realment, la persona que està elaborant el dol pot sentir-se molt malament, pitjor que en qualsevol malaltia que tingués depressiva, inclús, però hi ha possibilitats de petites millories durant el dia. És a dir, si després es troba amb el fill o es troba amb un altre parent, amb un gran amic, etc., per uns moments pot sentir una certa alegria, una situació, una certa pau, diguem-ne, interior, encara que li duri 5 minuts, 10 minuts. Quines són les senyals d'alerta? Les senyals d'alerta són que si van passant els dies i aquestes situacions de revertir momentàniament durant minuts, durant minuts pràcticament, durant mitja hora, aquest dolor intens que està sentint, cada vegada és més difícil que es pugui revertir i arriba un moment que no es pot revertir en absolut, és a dir, que ni tan sols la millor notícia del món, per exemple, acaba de morir el seu pare, però el seu fill li dona la notícia que ha de ser avi, per exemple, i no li fa ni fred ni calor i no sent cap mena de confort o de plaer amb aquesta petita gran notícia, probablement està començant a tenir sintomatologia depressiva, que és una de les possibilitats, és el que realment ens ha de fer per un dol molt complicat. És un dol complicat en quan apareix un estat, un humor, diguem-ne, depressiu, persistent i no modificable, és realment quan ens ha de preocupar i quan sabem que hem de fer un tractament intens, quan hi ha una pèrdua total i absoluta de l'interès per les coses, a més de les coses que li podrien interessar, quan dorm malament, quan no hi ha manera de que mengi mitjanament a gust, quan sembla que es va desconnectant de la vida, això ens ha de preocupar. Quan apareixen símptomes clarament depressius, vol dir que el dol complicat s'està ja convertint en una depressió. És una possibilitat. Per molt dolorós que sigui, no és una obligació, o sigui, no és una seguretat que passarà això, ni molt menys. Però hem d'estar molt atents que realment si es perd la capacitat de sentir alguna cosa agradable, encara que sigui 5 minuts al dia, si es perd això és perquè estem davant de símptomes depressius i requereix un tractament intens i important des del primer moment. Ara mateix també hi ha moltes persones que estan vivint soles, algunes d'elles són gent gran, per tant són un col·lectiu de risc, un col·lectiu vulnerable, que es troben la soledat d'un pis i sense poder estar amb els seus éssers estimats, amb els seus nets, amb els seus fills, i potser estan tristos. I en quin punt aquesta tristesa pot acabar convertint-se en un trastorn depressiu o és normal poder estar trist i això no ens ha d'amoïnar? És normal estar trist i no ens ha d'amoïnar. Vull dir, és una situació que no és alegre. O sigui, com no és alegre, l'absència d'alegria ens pot donar la tristesa. I la tristesa no té res a veure amb la depressió. Clar. Això és un tema que és molt, molt important. La tristesa és un sentiment completament normal. I el sentim en situacions com aquesta. I, per tant, si ens sentim tristos per no poder veure les persones que estimem, estem tenint una resposta emocional normal, estrictament normal. I això no ens ha de preocupar ni el més mínim. La tristesa, home, a veure, no ens ha de preocupar però no és agradable. Per tant, hem d'intentar apaivagar-lo una mica, doncs enviant-nos missatges, posant una videoconferència, en fi, fer tot allò que ens pot, gràcies a la tecnologia, ens pot mantenir d'alguna manera units o enganxats o mantenir una certa xarxa social i familiar amb les persones que estimem. Què podem fer per les persones que ara mateix ens estan escoltant i se senten amb la necessitat de poder tractar les seves emocions des d'un punt de vista psicològic, psiquiàtric? Estan confinats a casa, per tant, potser no poden seguir la teràpia si ja la seguien, o potser tenen necessitat de fer-ho. Es poden dirigir a algun lloc? Hi ha algun telèfon o alguna manera de poder buscar aquest tractament que potser ara els és tan necessari?
Bé, això ho estem començant a publicitar ara. Justament ja li deia que fa 2 o 3 dies que estem començant amb aquest tema. Per exemple, hi ha un vídeo d'autoajuda que crec jo que ha quedat força bé, a veure, molt artesanal, perquè estem parlant de res professional, no? La cosa molt artesanal, però un vídeo que està força bé, que l'han fet dos dels 10-12 psicòlegs que hi ha al servei de psiquiatria nostra, i realment ha quedat molt bé. És un vídeo que estarà penjat segurament en el canal de YouTube de l'Hospital de Sant Pau. Ja, tots els hospitals estan fent iniciatives similars i, per tant, diguem-ne que una teleajuda la podran tenir relativament aviat, amb una sèrie de consells que crec que són veritablement interessants per trobar-se millor dintre d'aquest confinament. Com combatre la tristesa que senten i que és normal. Gestionar la percepció de l'estrès, com entendre què vol dir acceptar la situació, etc. Tota una sèrie de consells que crec que els hi poden anar molt bé. Com, per exemple, exercicis molt, molt senzills que estan una mica relacionats amb la meditació i que té a veure amb la percepció del propi cos. És a dir, tota una sèrie d'exercicis que realment crec que els hi pot ser d'una gran utilitat. Crec que la major part dels hospitals, els psicòlegs, que a més no han pogut estar en primera línia perquè no és la seva feina, òbviament, i que ara estan realment molt, molt ficats en aquest tipus de temes, no? I molt aviat es publicitarà una miqueta més totes aquestes coses perquè la gent hi pugui accedir. Hi ha un sector que és el dels nens, en parlàvem abans amb el doctor de Sant Joan de Déu, i a més hi ha un col·lectiu que és el de nens que ja tenen un trastorn i que s'han vist també amb l'obligatorietat d'estar confinats a casa. Poso d'exemple l'autisme, però segurament n'hi ha moltes d'altres, de patologies o de trastorns, en aquest cas. Se'ls ha de deixar de sortir de casa, tinguin autisme, sobretot, i si no en tenen, doctor, què fem amb els nens i aquelles famílies que tenen nens i que ho estan passant especialment malament perquè aquells nens tenen un trastorn afegit, no? I s'hi ha de sumar el confinament. M'acaba de donar que, amb la pregunta que m'acaba de fer, que no li he dit res sobre el quart actor, que seria les persones que ja tenen un permandal. Per tant, si em permet, tirarem una mica enrere, li parlaré dels adults i després anirem cap als nens, no? Molt bé. Les persones que tenen ja un trastorn mental han passat dues coses. La primera, aquelles persones que estan bé, que estan compensades, li dic perquè he estat fent dispensari telefònic en l'hospital durant les últimes 3-4 setmanes, i no sé, potser he visitat uns 30, 40, 50 pacients, i aquells pacients que tenen molt bona resposta al tractament i que estan prenent un tractament farmacològic per al tractament de la seva depressió, del seu trastorn psicòtic, del seu trastorn bipolar, estan bé. Estan, jo diria que especialment protegits d'aquesta situació d'estrès de confinament, els que estan bé. El que ens preocupa realment és la gent que no està bé, la gent que respon malament al tractament, la gent que ha fet un altre episodi de la seva malaltia i que realment han aparegut poc i que han començat a aparèixer fa 2 o 3 dies. Han estat confinats a casa seva, com ha passat amb la gent que tenia dolor precordial o que tenia una patologia oncològica, etcètera, etcètera, han estat confinats a casa seva, però en qualsevol moment, i concretament des de fa 2 dies, hi ha hagut una explosió realment d'urgències psiquiàtriques i aquests pacients, lògicament, ens preocupen perquè el tractament serà el de sempre, però evidentment els quadres clínics seran probablement d'un cert pitjor pronòstic o com a mínim ens costarà una miqueta més revertir-ho, perquè sabem que els dies sense tractament, el temps sense tractament, va en contra del pronòstic de l'evolució de la malaltia. Aquí, el quart actor importantíssim, que abans no l'he comentat, i que eren les persones que tenen una malaltia mental. Però ja repeteixo, per exemple, persones amb trastorn bipolar o persones amb depressions greus que estan tractades i que han fet una molt bona resposta al tractament, en aquests moments són els que estan portant millor confinament. I no ens ha d'estranyar, perquè el tipus de medicació que prenen, a part de millorar la seva depressió, redueix d'una forma dràstica la percepció de l'estrès. I, per tant, estan, diguem-ne, més serens i més distanciats dels problemes que ens dona la situació de confinament. En quant als nens, jo la veritat és que no és el meu camp, òbviament. El tema de l'autisme és un tema molt delicat. No hi ha molta gent que en sàpiga, i són psiquiatres infantils els que en saben, psicòlegs infantils els que en saben. Però jo diria que han de ser nens que han de tenir, concretament els nens que tenen un trastorn de l'espectre autista, han de tenir un tracte diferencial. Perquè són nens que no es mouen amb els mateixos paràmetres que ens movem els altres. Pot passar que estiguin confinats i estiguin encantats de la vida, o pot ser que estiguin confinats i siguin un infern casa seva. I en aquestes situacions jo crec que sí que s'hauria de revitar a buscar la manera que d'una forma protegida i
i amb molta cura puguin estar, puguin sortir, puguin, diguem-ne, tenir una mica més d'esbarjo que els altres nens. Doctor Enric Álvarez, cap de psiquiatria de l'Hospital de Sant Pau, ha estat un plaer aquesta nit poder xerrar una estona amb vostè. Gràcies i bona nit. Moltes gràcies, Cristina. Bona nit. Gràcies. I gràcies per l'interès. Una abraçada.